Anem cap a Amer una altra vegada, companys? Doncs sí, em sembla que ja tenim a la Sheila a punt, la tenim a Amer, al poble de Carles Puigdemont, que des d'ahir viu moments de molta emoció i que ara ens podràs traslladar, Sheila. Veig que està rodejada de veïns d'aquí del poble. Doncs sí, perquè el poder de convocatòria ha estat molt ràpid. No hi ha hagut roda de premsa, però sí que han volgut concentrar-se la majoria de veïns del poble per celebrar aquest alliberament de Carles Puigdemont. I nosaltres, com us dèiem, hem buscat un parell d'històries perquè us féssim arribar com va viure aquest poble ahir aquesta notícia. A la meva esquerra tinc en Salvador, que és amic íntim. En Carles Puigdemont va crear la primera publicació Espel, concretament. Salvador? Parles de fa molts anys, Jo ja... La memòria em falla una mica, però sí. És amic d'en Carles Puigdemont i ahir, quan vas rebre la notícia, on està? Què estaves fent concretament? Com ho vas rebre? Estava a casa, hi havia la televisió oberta, van dir-ho i immediatament me'n vaig anar cap a Can Crous, cap a la pastisseria Puigdemont, a donar una abraçada a la seva germana, a l'Anna, que estava a la botiga, i ens vam abraçar i vam començar a convocar la gent per les 8 del vespre, que vam trobar-nos una bona gentada a la plaça, amb tota l'alegria del món per celebrar, més que l'alliberament, la victòria que estem fent com a país i com a poble. Hem pogut parlar també amb la família d'en Puigdemont, que de moment no volen aquesta atenció mediàtica, els advocats també els recomanen que de moment es mantinguin al marge, ens expliquen que estan molt satisfets, lògicament, però també diuen que és una carrera llarga i dura. També tenim l'alcaldessa del poble, molt emocionada, per cert. Com vas rebre tu la notícia? Bé, jo anava amb cotxe amb el meu marit i dic, mira, no ens hem de dir res, posem la ràdio. I realment posar la ràdio i sentir la notícia, vam quedar tots dos i acte seguit, el primer que se m'ocorreix és agafar el mòbil, trucar també a l'Anna Puigdemont i dir-li, Anna, és veritat? I diu sí, i bueno, les llàgrimes varen caure per elles soles, vull dir, sense més, el sentiment que portàvem tots i bueno, veient una llumeta que ens il·lumina doncs, cap amunt. Sí, perquè és un poble que ha viscut moltes històries ja, moltes pujades i baixades emocionalment. Com vas veure ahir a la gent? Home, ahir, sincerament, quan ens vam trobar a la plaça, només va ser dia d'abraçades, de petons, amb qui fos, perquè realment la gent el que sentíem eren ganes d'abraçar-nos i tots plegats doncs, donant-nos les gràcies per al gran president que tenim. Molt bé, ja ho podeu veure, nosaltres estem aquí molt envoltats i aquest és una miqueta explicar el que es respira en aquest poble, que sobretot avui s'ha de dir que almenys molts somriures són el que estem veient, Helena. I dir-te que Mingo, que abans explicàvem la seva història, només en aquesta estoneta que hem sortit en el Tot es mou, ja té uns 300 seguidors més a la compte de Twitter, així que esperem... Que a mi! Home! I tothom fa la seva crida particular, Helena. Molt bé, gràcies. Salutacions al poble d'Amer. Ho està patant en Mingo després de sortir aquí al Tot es mou. Saludeu a l'Helena, adieu. Moltes gràcies, poble d'Amer, gràcies. Salutacions.